M'agradaria enviar un missatge d'alerta a tots aquells que tingueu pensat canviar l'ordinador. No ho feu si no és estrictament necessari. Feu-me cas, si la vostra torradora té més memòria que el vostre ordinador, és igual. Poseu el disquet a la torradora i alguna cosa sortirà. Que em fa una foto? Faci-me-la bé, faci-me-la bé. Perdona. No, home, és que acabat surto tot i més així. Em deu una font humorista. Bé, no tingueu, com deia, en tema ordinadors, no tingueu cap pressa per entrar a una botiga d'informàtica. Per què? Perquè un cop a dins us trobareu amb el venedor. I sé de què us parlo. El venedor d'informàtica és una persona entrenada per desmoralitzar. Ell ho porta aquí. Nació per desmoralitzar, saps? És un tio normalment baixet, jersei de llana, ducados. Hola, bona tarda. Dic, hola, bona tarda. Tio ocupat, Què vol, què vol? Dius, no. Bueno, d'entrada, aquest home es pensa que tothom és llicenciat en informàtica per la Universitat de Boston, Massachusetts. És com si per anar a comprar una espatlla de xai al mercat, doncs haguessis de ser veterinari, saps? Diu que em posa una espatlla de xai. Diu, a veure el títol, sisplau. No. Abans de comprar un ordinador, has de superar el test de l'usuari inútil. M'explico. La primera pregunta que et fan sempre és, diu, per què el vols? Què m'ha dit aquest tio? Diu, tu per què el vols? Dic, no, per fer gaspatxo, el vull, saps? Jo què sé per què el vull? Doncs per jugar, per fer sumes, per escriure, a màquina, jo faig servir de tractament de text, sé aquesta paraula, aquest concepte, per navegar, que he sentit a dir que es navega, i et diu, no, ja, però per què exactament? Per informàtica, per gràfic o per edició? Clar, tu allà dius, hosti, si la teva resposta és t'entenc menys que el Darth Vader menjant polvorons, aleshores el venedor fa aquella cara de dir, un pardillo, I passa a la segona pregunta, diu, quin tenies abans, tu? Quin tenies abans? A veure una cosa, quan vas a comprar-te uns calçotets et pregunten quins tenies abans? Oi que no baixes els pantalons i dius, aquests? No. Doncs ja està. A més, si li dius quin tenies abans, el més probable és que se'n rigui de tu. Saps? Com un amic meu que va confessar, pobre, sota un foco i em fuma la cara. Quin tenies abans? Diu, jo tenia un Spectrum. Què van a dir, un Spectrum? El venedor pixant-se a terra i tal. I li va dir, però si aquest ordinador és més inútil que un supositori amb gust de maduixa. Això li va dir. Que des d'aquí, si m'estàs veient, lleig i faltón. Era per dir-li, vol provar vostè un supositori en forma d'ordinador? Però la part del disc dur la vol? Hi ha venedors d'informàtica que en lloc de vendre't t'aconsellen. Són els típics que, vagis quan hi vagis, sempre et diuen, espera't uns mesos que està a punt de sortir a la nova versió de no sé què. I tu dius, és que el bullar, espera't. Sembla que no sigui l'amo, saps el que em diu? Ara no em veu l'amo, espera't, no el compris. No el compris ara. Clar, no hi ha manera que et venguin res. Jo em vaig conèixer un que sempre em deia, espera't. Espera't 4 mesos. Jo estic 4 mesos, què he de fer? Espera't. Fins que un dia li vaig dir, escolta, a veure una cosa. Fa 10 anys que em diu que m'esperi. Vaig entrar a comprar un Vic 4 colores i una maquineta. Que quan he d'entrar ja? Quan l'home arribi a Marte? Fins quan m'he d'esperar? Fins que en lloc de vostè em despatxi el C3PO, ja? Em va dir, espera't, perquè era un robot, espera't. Era un robot. I encara em diu, vale. Diu, no es posi nerviós, Abans d'entrar aquí jo no estava nerviós. Vostè m'hi ha posat nerviós. Bueno, els pitjors venedors són els que van sobrats, ho dic amb tot el carinyo al ram, perquè, clar, ara quan torni a una botiga ja veuràs. Però, bueno, et diuen la configuració de l'ordinador com si et perdonessin la vida. Diu, tenim el nou Pentium 3, diu, amb la placa de base QDI Brilliant chipset, 2 interface, USB, memòria caché i tecnologia MMX. I tu, com que tens l'autoestima pels peus, vas mirant, sí, vas dient que sí, no entens res. I dius, perdona, és que no sé de què m'estàs parlant. Si li dius això, mare de Déu, et diu, no saps què és la tecnologia MMX? Ho que hem dit tots tonto, que dius, no sé què és la tecnologia MMX. És més, perquè tot el que és difícil d'entendre sempre li posen una X, una X. Us heu fixat o no? Els expedients, xeix. Despejar la X. Les pel·lícules, X. Bé, això últim tampoc no és tan difícil d'entendre, no? Però són més difícils d'explicar. Sobretot quan te la deixes dins el vídeo i la troba el teu fill. No? Diu, papa, què és això? Dius, l'enciclopèdia del cuerpo humano, chato, I ell, jo sé, una porno del Rocco Siffredi, perquè ho saben tot. Bueno, per últim hi ha els venedors didàctics, aquell que pretén fer-te entendre la informàtica. Ell l'estima tant que te la vol fer entendre en 10 minuts com si fos un curs CEAC. Un dia un em va dir, diu, el teu problema és que no tens prou memòria. Jo li vaig dir, perdona, això no m'ho diràs al carrer,
Perquè jo me'n recordo que tu i jo anàvem al mateix gimnàs i tu eres un gordo sabós. I diu, no, del teu ordinador. Dic, perdona. Diu, però no pateixis, perquè te la pots instal·lar tu mateix, la memòria. Jo dic, em sembla que no m'ha entès. Jo he vingut a comprar un ordinador, no a muntar-lo. No en sé, em fan por els enxufes. Quan marxa la corrent, jo me'n vaig allà i amb un pal d'escombra, claca, el diferencial, perquè... Sí, però pots quedar rampat allí. O sigui, per què m'explica tot això? Només vull que li tregui el preu i me l'emboliqui, sisplau, de genoll. Sisplau, vull aquest ordinador. I el paio passant de mi em comença a fer esquemes i dibuixets, saps? Va agafar un fòlio. Diu, però això és molt fàcil, mira, només has de buscar la sortida del port paral·lel, el del bus intern i connectar-hi el RAM. Jo dic, mira, quan no trobo la sortida del bus, sigui el port o el paral·lel, vaig fins a la plaça Espanya. Tots els de la botiga mirant, hòstia, quin tio més ignorant, i jo crescut de ràbia. Dic, ara, si és Ram o Jato, ja depèn de la malallet que porti sobre. Afortunadament, el paio em va entendre de seguida i em va deixar en pau. Jo, feu-me cas, de veritat, si esteu indecisos, formuleu-vos 3 preguntes. Per què vull un ordinador si tinc una Olivetti Lettera? Amb paper de calca, que pots fer fins a 3 còpies, la quarta ja no es veu. Hòstia, jo tinc una injecció de tinta. Bueno, jo tinc injecció de moral i m'ho faig jo. Vale? Per què vull internet si tinc pàgines amarilles, que és més fàcil i no pares acabant sempre el sexe? I clar, jo tinc un internet per navegar, sí, les planes marranes, I per què vull? La tercera pregunta seria per què vull la Lara Croft si tinc la Laetitia Casta?